segona classificada, la tenim aquí, és Shakarel, l'atleta de Gales, i quina marca, Hasna, quina marca, 1:17.20, boníssima la marca per Hasna Baon, que no s'ho creu, i si us plau, atletes, Prisca Jatú, que rebrà de mans del senyor Eduard Ranyer, assessor delegat, el delegat d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, aquesta copa com a primera classificada i campiona, i aquest ram de flors. Doncs, senyores, senyors, aquestes són les 3 primeres classificades. Els 3 primers classificats, el Levi Amari, el Joel Camboy i el Peter Kosgei.